Comencen a desmuntar el molí aerogenerador de Milà per a substituir-lo per un de nou. L'aparell té un cruï a la base des de fa 3 setmanes i amenaça de caure. Fins que no el canviïn per un de nou, el parc eòlic no recuperarà tota la seva potència. En espera del recanvi s'ha reforçat l'estructura per evitar danys personals i materials. Bon dia. Més de 3 milions d'euros en sancions és el que ingressarà el govern després de les campanyes d'inspecció laboral fetes enguany i l'any passat. En total s'han detectat unes 1.300 infraccions. I per a l'any que ve, la novetat de la campanya és que faran unes 150 actuacions per evitar cops de calor als treballadors. Amb l'experiència patida aquest estiu, especialment al sector de la construcció i indústria, la campanya d'inspecció de les condicions de feina reforçarà aquest aspecte de la prevenció de riscos laborals. L'any que ve es posarà èmfasi en els treballadors fixos discontinus amb un major control en els contractes a temps parcial. Els petits i mitjans empresaris de Mallorca han valorat avui la campanya turística d'enguany i hi posen una bona nota. Tot i l'aprovat, però lamenten aspectes com l'estacionalitat dels contractes i la saturació viscuda durant la temporada alta. En el seu informe anual demanen també recuperar la promoció de l'illa defensant el patrimoni cultural de Balears. Segons PIMEM, les primeres dades de reserves turístiques per al 2023 es fan ser optimistes i pensen que tornarà a ser una bona temporada. I el poble de Sant Carles, al nord d'Eivissa, hi va arribar fa 4 anys un matrimoni belga amb la idea de muntar a l'illa una granja d'alpaques. I la família d'animals que sustenta aquest negoci creix. Els primers dies de desembre han nascut 2 cadells i n'esperen 2 més abans de gener. La granja es dedica a teixir roba amb la llana d'aquests animals. Un procediment totalment manual i que suposa que una bufanda pot arribar a costar, per exemple, 700 euros. És el rellotge de la plaça de Cort, en Figuera, que dona cada any les campanades del 31 de desembre a Palma. Els seus responsables el revisen peça per peça perquè, la nit de cap d'any, tot funcioni com cal. Tot i que en Figuera té prop de 160 anys, es troba en un bon estat de salut segons els seus cuidadors. Com cada any preparem els rellotges per cap d'any i bueno, fem el manteniment com sempre cada setmana, venim un pic per setmana, li fem un greixatge general, graduant les oscil·lacions del pèndol i una mica de limpiesa i el posem en vora cada setmana. Està perfecte des que el varen restaurar, té totes aquelles peces noves que li varen fer noves i no sé, va perfecte.